Es comunica que està jugant-se la partida de pilota dins de la festa de Sant Antoni de Pàdua al carrer del Salvador. Repetim. Es comunica que està jugant-se la partida de pilota dins de la festa de Sant Antoni de Pàdua al carrer del Salvador. Es comunica que està jugant-se la partida de pilota dins de la festa de Sant Antoni de Pàdua al carrer del Salvador. Repetim. Es comunica que està jugant-se la partida de pilota dins de la festa de Sant Antoni de Pàdua al carrer del Salvador.